Els aiguadors de Granada. Hi havia una vegada dos aiguadors de Granada. Un es deia Joan i l'altre Toni. Ells eren amics des de que van néixer fins ara, 1992. Un dia van anar a buscar aigua per vendre-la i van trobar una família pobra i morta de set i de gana. En Toni li va donar una mica d'aigua i el pare li va dir: Moltes gràcies. Hola, jo sóc la filla. Em dic Paula i tinc 10 anys i aquest és el meu germà. Jo tinc 9 anys, em dic Víctor i jo sóc el fill. El Joan li va dir. Voleu vindre amb nosaltres? Llavors la família va dir: Sí, quina pregunta! El dia següent van anar a la font de sempre a buscar aigua i van veure que estava seca, no hi havia res d'aigua, ni una gota. Llavors els dos aiguadors es van posar molt histèrics i van anar per tot el poble buscant aigua. Llavors van anar a la font del costat que hi havia i també estava seca. Estava tot sec. Està clar, tot està sec. Només hi ha una solució, però mai vaig pensar que ho faríem. Tenim que anar a un altre poble a buscar aigua. La família dels dos aiguadors li van prohibir fer això, però era l'última solució que les quedava. Llavors van anar al poble del costat, que es deia Bor, i allà sí que van trobar aigua a la font que estava més a prop. I també van trobar un mapa. Llavors els dos aiguadors van anar cap a la família i les van anar buscant per tot arreu, fins que els van trobar. Els aiguadors van dir: Hem trobat un mapa. I el Víctor va dir: Tenim de seguir els passos que diu el mapa. Llavors van seguir tot el mapa i al final sí que van trobar el tresor. Llavors el van obrir i van veure que hi havia joies, or, monedes i diamants. La família pobra va agafar quasi tot, però la família li va donar una mica també als aiguadors. Abans de comprar-se coses i tot això van anar a vendre l'aigua i després sí que es van anar a comprar les coses. Ara ja no és la família pobra, ara és la família rica, que va poder anar amb roba de qualitat, amb joies i amb moltes més coses. Tots van poder ser feliços i els aiguadors també van poder tindre una mica més de diners. Ben aquí un gat, aquest conte s'ha acabat. Fi.